I quan són ja quasi les 7 de la vesprada, benvinguts i benvingudes de nou. Així tenim a Héctor Molina, el nostre mariner d'aigua dolça, que avui ens parlarà de rius, d'embassaments, de pantans i d'alguna cosa més. I de com fer una truita. No una truita d'ous, una truita, el que és una trutxa de tota la vida. Sí, podem parlar de com cuinar-la. Com cuinar-la, no? Una recepta especialíssima. Però primer, una lliçó de geografia. Bueno. Quins són els principals rius del nostre territori? Bueno, bona vesprada. Bona vesprada. Sí, tenim rius importants i tenim un territori valencià totalment ple de rius, afluents, etc. El Magre, Gorgos, Millars, el Xúquer, Vinalopó, Serpis, etc. I n'hi ha una gràfica que ara veurem que pràcticament venen a ser una espècie de venes i artèries com si fossin el mateix cos humà, en l'ésser humà, en la que jo crec que clarament defineix la importància que tenen qualsevol tipus de baixant natural. I tant que pareixen venes i artèries, és impressionant, Sí, de fet jo així la vaig titular, venes i artèries. Els colors volen dir alguna cosa? No, és per a diferenciar el tipus, el riu, l'Ebre, diferenciar tots els rius bàsicament, i la importància, lògicament, per descomptat, que té l'aigua dolça en qualsevol espai i sobretot en el nostre territori, en aquesta sequera que estem patint. Quin és l'estat de salut dels nostres rius en aquesta sequera que estem patint? A nivell nacional podem parlar que l'estat espanyol és el país europeu que pitjor estat de salut té, rius, baixants naturals, anem a parlar d'aigua dolça, barrancs, etc., degut principalment a la contaminació del món agrari i la contaminació que estem fent de qualsevol tipus de vertit que estem fent sobre el riu. L'estat és molt greu. Dels embassaments, per supòs que també, no? Sí, van de la mà al mateix temps. A veure si ara les pluges que diuen que cauran durant la Setmana Santa ajuden, no?, a augmentar un poc aquesta aigua, encara que mai és prou. Les pluges ajudaran a augmentar els nivells que la veritat és que enguany tampoc estan sent tan dolents de les pluges que vam tindre, jo crec que eren al mes de novembre o alguna cosa així. Tenim bones reserves, però a nivell salut estem en molt mal estat. Els principals perills i problemes dels nostres aqüífers, quins serien? Els principals problemes? Bueno, estem deshidratant-los. N'hi ha un excés de pous que hem fet de forma indiscriminada i sense cap tipus de control, i al final un pou el que fa és absorbir una aigua d'una baixant natural que necessitem que seguisca i que arribi fins al mar, lògicament. I un poc el que vam parlar la setmana passada, zones de secà que s'han extret pous, que s'han fet pous i que s'estan convertint en regadiu. I això fa que baixem moltíssim el que és el caudal i al mateix temps la flora i la fauna també se veu molt afectada. S'han de cuidar perquè, sobretot, rius i embassaments moltes vegades són atracció turística, no?, o llocs per a l'esplai. A nivell cultural dins de l'àmbit de la natura és un lloc meravellós, no? Espero que tots hagin passejat per el marge d'un riu i marges en xops i en molta vegetació i la tranquil·litat, la calma, tot l'ambient que es respira. I al mateix temps un poc el tema d'esbarjo, que malauradament, per culpa de les espècies invasores, molts dels nostres espais, principalment en zona del Xúquer, del Túria, del Millars i de més rius, principalment en embassaments, degut a que ja els hem donat per perdut per culpa de les espècies invasores, principalment la clotxina cebra, ara ja podem gaudir inclús en moto aquàtica en molts d'ells. Héctor volia mostrar-nos un projecte molt interessant que està revitalitzant el poble de Villahermosa del Riu gràcies a les truites. Així que anem a conèixer com es crien truites a este poble de Castelló i després ens farà aquesta recepta. És coneguda per la seva bellesa i per les grans característiques de l'aigua del seu riu. Estem a Vilafermosa i amb l'objectiu de mantenir viva la truita comuna, la seva piscifactoria té un paper essencial. En aquest reportatge desvelem tots els detalls del sistema de reproducció d'aquest peix d'aigua dolça. Jesús, així de menudes arranca la reproducció de les truites, no? Sí, así es. Sí, aquí está en una temporada grande hasta que se hacen unos 2 o 3 centímetros, que ya es cuando las cambiaremos a otras balsas. Jesús, com se neteja la piscifactoria?
Pues todos los días hay que mirar que no queden muertas ninguna, hay que limpiarlas con mucho cuidado para no llevártelas vivas. Y luego con el cepillo, pues lo sobrante de la comida del día antes, lo pasamos a la parte de atrás. Estamos en el río Villahermosa y aquí detrás está la piscifactoría, que entra el agua del río dentro de la piscifactoría y ahí estamos reproduciendo la trucha común. Costa molt reproduir les truites? Pues sí, cuesta mucho. Para ser una trucha pescable de unos 20 centímetros a 25 le cuesta 2 años. Según el tamaño, pues vamos cambiando de unas piscinas a otras hasta que son ya para pescables ya. Per què és tan important aquesta trucha per a vosaltres? Hombre, es importante porque estaba casi perdida, se ha recuperado mucho, luego pues soltamos y se van repoblando ríos por ahí también, algunos ríos. Aquí el agua es corriente, igual tal como entra sale, digamos, pasa por las piscinas, pero nada más, es agua corriente siempre. Jesús, en les piscifactories què mengen les truites? Pues aquí está la comida dentro de estas cajas, de este comedero, que aquí es más gordo este grano. Esto dura unas 7 horas, cuando cogemos la cinta esta, la tiramos. Esto les dura unas 7 horas, le va cayendo muy poco a poco, así comen todas también. Jesús, així veuríem les truites més grans que teniu així a les piscifactories, no? Sí, así es. Estas son las que ya son grandes ya para llevarlas a los ríos para la pesca. Anem a veure com són de grans, perquè així han estat pràcticament vora 2 anys, no? 2 años tienen estar aquí ya. Pues este es un tamaño ideal para los ríos de pesca. Tamaño que están en 20 a 25 centímetros, 28, pero estas son el tamaño que ellos quieren. Un projecte molt interessant, molt important, però jo tenia entès que la truita no es criava en captivitat. Bueno, la gent de Villahermosa va ser molt Pionera, constant. no? Sí, totalment pionera. A més, si no és l'únic, és dels únics, de les úniques piscifactories a nivell nacional que crien la truita comuna en captivitat i ells mateixos repoblen, lògicament venen els exemplars, els utilitzen per a repoblar moltíssims rius de l'estat espanyol. Que barbaritat. Dels nostres rius, als nostres supermercats, als nostres mercats, quins peixos podem trobar? Bueno, a nivell d'aigua dolça, molt pocs. Bàsicament podem parlar de la truita i poc més. Poc més? Està per descomptat l'anguila, que ja l'hem tingut en altres ocasions, i després sí que tenim peix d'aigua dolça, que és el salmó, però que no és típic, o sigui que no tenim en terres o en rius valencians. Després, per descomptat, a nivell de peix és infinit. I podríem donar-li a aquestes espècies invasores, com hem fet en el cranc blau, un ús culinari, perquè necessitem que desapareguen de forma immediata de les nostres aigües dolces perquè està afectant molt directament a aquest tipus de peix. I després, jo n'hi ha un peix, per exemple, que no m'agrada, una pel sabor i dos per l'espina, sí que n'hi ha molta gent que el menja, que és la carpa de riu. La carpa de riu. La truita sí que té bona fama i es consumeix bastant. La truita té molt bona fama i... I hi ha moltes maneres de fer-la i és fàcil de fer. Sí, és prou senzill. A mi vols que te digui la recepta? Sí, fem una recepta. A mi me n'ha dit una avui, Begoña Rodrigo, que no m'ha donat temps a preparar, que és la gran cuinera del restaurant La Salita, que és molt senzilla perquè és al final posar a marinar en una sèrie d'herbes, o en herbes, bàsicament, en julivert i cebollino i poc més. Així, no? Què vulguis, què més t'agrada, no? Hinojo d'este... Sí, fenol, per exemple, també. Una mica de sal i de sucre a parts iguals i ho deixem una sèrie de minuts, mitja horeta, per exemple, que marine. I després, el que són els lloms, en el mig posem un bon tros de... Això t'ho obrin ja en la pescateria? En la botiga ja ens ho netegen perfectament. I dins vas posant què? Dins li posem, simplement li posem pernil. I al forn, un cop de forn de 7, 8, 10 minuts aproximadament, els 2 lloms. Quan ho traiem... Ja està, un ratllet d'oli. Correcte, en un raig d'oli i exquisit. El julivert que no falte, ja-le. El julivert que no falte. Que bé, que bé. Sí, i és una forma de donar-li ús a un peix d'aigua dolça que realment tenim molt poc costum de consumir-ne. Alguna cosa més, Héctor? No, m'ha agradat molt el reportatge de Villahermosa, a més no sabia ni on estava.
Sabia que estava Bueno, per Castelló al nord. És un dels paratges, sí, és un dels paratges que tenim en el nord de Castelló. Jo sempre dic que el Penyagolosa està abraçant, no? La població està pegat ja a la província de Terol i és una de les poques poblacions, te diria, d'interior de la Comunitat Valenciana que no està patint pràcticament, podríem dir, que el despoblament rural. Principalment per l'activitat de la piscifactoria, perquè estan treballant d'una forma molt bé en pèl·let, en biomassa, i després hi ha una sèrie de vinyedos i d'activitat internament en el poble que fa que la gent jove quede i que tinga feina. Que bé. Héctor, per acabar, volies fer una recomanació d'una pel·lícula documental. Sí, és una pel·lícula documental de Martin Scorsese i Leonardo DiCaprio que han cedit a la humanitat tots els drets de reproducció. Se diu Before the Flood, abans del diluvi, i hi ha una pàgina web que es diu educandomedioambiente.blogspot.com en la que podem sol·licitar que ens cedisquen aquest dret per fer una projecció i ells te ho cedisquen a canvi de que es faça en un centre educacional i que dins de la mateixa projecció hi hagi un professor, una professora. I és molt interessant perquè diguem que la gent reconeguda a nivell mundial, en aquest cas en gent del món del cine, està apostant molt fort per buscar un canvi al planeta. Leonardo DiCaprio està molt conscienciat amb el medi ambient i sempre té projectes. Ahir vaig veure també una ponència del senyor Harrison i que la veritat és que afortunadament necessitem aquestes veus i que entre tots conscienciem. Que bé. Gràcies, Héctor. La teua és una veu més i per això la tenim en este programa.